Gerard Panosa, MVP de Joviat, d'Institut Joviat. Com has viscut aquesta experiència de jugar a la Copa Col·legial? Nosaltres vam entrar a última hora, com ja saps, vam tenir problemes per entrar, però mira, d'un divendres al matí hem fet tot això tan maco que mai havíem participat i al final acabar de classes de batxillerat, que la majoria són de batxillerat, i poder gaudir una estoneta així ens va molt bé anímicament i ara hi ha molt bon ambient. Quina ha estat la clau per guanyar el partit, ja que una de les claus ha sigut tu, des de luego, perquè has fet, estava mirant les estadístiques, uns 20 punts, 5 rebots, 5 assistències, partidàs, però més enllà dels teus números, quina ha estat la clau per guanyar aquest partit tan igualat? Penso que nosaltres teníem dues baixes importants, que eren el Miquel Llompart i el Marc Rossell, que juguen al Manresa preferent, i al final hem pogut treure el caràcter i hem anat tots a una, hem defensat, hem tancat el rebot, ens hem deixat estar d'històries d'arbitratge, grades, ens hem concentrat a lo nostre i mica en mica tots a una hem pogut treure el partit. Al final hem anat amb una mica d'avantatge i hem sigut suficientment pacients per poder-lo treure. Fantàstic, una escola, l'Institut Joviat, on han estudiat figures com Sergi Llull, Pierre Oriola i Sergi Baca. Inclús Sergi Baca ha jugat les sèries col·legiales l'any 2010, aquí veiem el seu estandarte de Real Fotocol. Què t'inspira això? Al final nosaltres no busquem treure ninguna estrella, volem buscar arribar al més lluny possible i tenir un bon record en tot l'equip. No busquem fer cap superestrella. Fantàstic, un tio humil i un gran jugador de bàsquet. Gerard Panosa.